I, evidentment, el protagonisme del cercle central d'aquest dilluns està pel mateix Redis. L'entrenador de l'equip, el Marc Carrasco, i els capitans, l'Àlex Ròdenas i Oriol Benito, van passar pel plató de Canal Reus per valorar l'ascens a la primera catalana. El tècnic roig i negre va voler destacar la feina de l'equip i assegura que s'ha de valorar el fet d'aconseguir l'ascens tan ràpid en un format de competició curt. No hem repetit 11 en cap dels partits que hem jugat fins a dia d'avui. El poder escollir peces, el poder saber quin és o què creus que és el millor jugador per afrontar aquell partit que a nosaltres ens ha donat molt d'avantatge a l'entrenar. Els hem obligat a entrenar dissabtes pel matí, un dia més d'entrenament, i ho han fet, ho han executat amb una responsabilitat molt gran. Per tant, jo crec que això ens ha donat un plus important per estar el més preparats possibles de cara a cada partit, i crec que té un valor incalculable que a falta de 3 jornades en una lligueta de 10 partits, i amb el que això suposa, venint de tantes victòries anteriorment en la fase regular, crec que s'ha de ficar en valor, i que per nosaltres crec que és incalculable.